Obrim l'espai de la entrevista aquí a l'Ebre el Dia un dia més. Ho dèiem a l'inici del programa. Després dels bons resultats de la confluència de partits d'en Comú Podem en les eleccions generals i també de l'ascens d'Ada Colau, per exemple, a Barcelona, ara Podem, Iniciativa Esquerra Unida i ECO miren cap al futur i volen traslladar el projecte a nivell nacional català. Per aquest motiu, des de Podem a les Terres de l'Ebre ja han iniciat el procés per crear el nou espai polític a través dels diferents debats territorials. Per aquest motiu hem convidat a l'Ebre al dia avui a la senyora Marina Chavarría, secretària general de Podem a l'Aldea. Marina, gràcies per ser aquí, benvinguda. Gràcies per invitar-nos. I també a Quico Lozano, portaveu de Podem a Amposta. Bona tarda. Què tal, Quico? Benvinguts als dos. Bé, no és un objectiu menor, de fet, partim d'unes darreres eleccions generals amb bons resultats a les Terres de l'Ebre, amb la confluència d'en Comú Podem. Com ha de ser aquest procés de construcció cap a nivell nacional català, si m'ho permeteu, i arribar a la Generalitat? Com ho voleu fer? Bé, si em permets, primer faré una miqueta d'història. D'acord? Tal com vostè ha dit, l'origen del nou subjecte polític té a veure amb l'èxit electoral obtingut a través de la confluència d'en Comú Podem, a les dues contestes electorals. De fet, en Comú Podem, als diversos municipis de Terres de l'Ebre, va ser primera força i alguns llocs ja es va consolidar com a segona força política. Com ja he sabut, Barcelona en Comú va fer una assemblea el passat 22 d'octubre, on va mostrar la seva intenció d'expandir i consolidar l'estratègia de Barcelona en Comú a tot el territori català, que això comportaria que es cregués el nou subjecte polític, amb la intenció de guanyar la Generalitat a Convergència, al Partit Demòcrata Català, antiga Convergència, Esquerra Republicana de Catalunya. I que els diferents actors polítics que fem aquesta confluència, que és Podem, Barcelona en Comú, Iniciativa Esquerra Unida Alternativa i ECO, tenim sobre la taula debatre sobre com volem aquest nou subjecte polític. Llavors, des de Podem Catalunya, nosaltres hem iniciat el que és la Marea Morada. És un procés que va iniciar el dia 7 de novembre, la primera fase, i finalitza este divendres. Este procés té 6 fases i durarà 6 mesos, del qual la primera fase, tal com esmentava anteriorment, és cercle a cercle a tot el territori català, on s'analitza i es debat en profunditat què és el que volem pel nou subjecte polític, per a no repetir errors, per a millorar el que tenim, perquè nosaltres Podem aportem moltes coses, com és la limitació de mandats, un topall del sou, democràcia interna, participació i, clar, ficar totes aquestes coses damunt la taula. Bé, de fet, Podem és un dels partits polítics que neix pròpiament de la ciutadania, de les reivindicacions del carrer. Quico, vosaltres també heu apuntat que voleu fugir d'aquests personalismes que de vegades hem vist en l'escena política actual. Això es pot fer? Com ho teniu pensat? És molt senzill. Perquè a l'obrir la porta a la ciutadania en general i als cercles, que vosaltres anomeneu a nivell territorial, home, algun dia algú haurà de decidir les coses. Sí, però el principal és que és la idea. Qui estigui dalt és igual que sigui. És igual que sigui Pablo Iglesias, Errejón o Albano o qui sigui. L'important és la idea. Nosaltres comencem des de sota cap avall, de sota cap amunt. Molt important que ha dit la companya és fer primàries. Si fem primàries i tenim limitació de mandats, no són personalismes o no haurien de ser-hi. Llavors, si tot això que tenim ho podem ficar dins d'aquest nou subjecte, estirem. Si totes les idees que surtin de tota la Marea Morada no encaixen dins d'això, doncs ja veurem si estirem o no. I per això obriu la porta a la ciutadania, també a les Terres de l'Ebre, en diferents debats oberts que estan programats per als propers dies. Allí pot participar tothom? Sí, sí, allí pot participar tothom, pot vindre tothom, sempre i quan, clar, també hi ha una certa coherència, no?, participar la gent... Amb les idees, no?, del moviment. Amb les idees i que tingui una certa simpatia per aquest projecte polític. Nosaltres ho fem, Podem sempre ha sigut participatiu,
Perquè, clar, nosaltres el que volem és que les bases decidisquen, no les cúpules. Hasta ara s'ha fet a través de cúpules, el que es negocia a porta tancada, això i allò, i, clar, la ciutadania, pues, al final, pues, i les bases s'han quedat pues, una mica, escolta, pues, aquí, què és el que fem, no? I nosaltres, bueno, sempre hem promocionat el que és la participació interna. De fet, la irrupció de Podem a l'Ebre és un fenomen nou, bueno, també en altres, però aquí a les Terres de l'Ebre no el coneixem com a partit en si, perquè encara no està ocupant llocs a l'escena política de l'actualitat diària, però vosaltres ja parleu de que les Terres de l'Ebre han estat sempre oblidades. Com han de ser aquestes Terres de l'Ebre, segons Podem? Pues bueno, en infraestructura, bueno, en tots els sentits, no? Per exemple, els temes centrals són serveis, educació i el que és infraestructures, perquè el que està passant, per exemple, en la sanitat, i la sanitat, òbviament, és, pues, és una vergonya. Per exemple, jo puc explicar el tema de l'Aldea, que ja fa un temps que per la nit el CAP lo tenim tancat i ara lo van obrir només aquests dos mesos d'estiu, però ara l'han tornat a tancar. I després també està el tema de les ambulàncies, que han retallat les ambulàncies pues, per molts de puestos. Nosaltres el que volem és que hi hagi uns serveis socials, territorials i infraestructures bueno, que siguin de qualitat. No, el que no podem estar és, com sempre hem estat fins ara, pues, que sempre hem estat abandonats i pues, en molt poca cosa. Escolta, Catalunya pues, és tot de dalt a baix i les Terres de l'Ebre pues, també no som ciutadans de segona. Abans d'aconseguir aquest objectiu de la Generalitat, que no és poc i més amb el context actual polític que vivim, us voleu també potenciar amb els municipis? És a dir, aconseguir també presència en més ajuntaments a les Terres de l'Ebre, per exemple? Clar, el problema que van tenir és que no podíem presentar-nos com a Podem als ajuntaments. Llavors, quan arribi la segona vegada, sí que ho farem. El que estimi oportú es presentarà. Aquestes properes eleccions municipals, per exemple, es podrà presentar com a formació única? A veure, puntual, si m'ho permets, puntualitzo. Sí, a l'estar en escena el nou subjecte polític, no sabem en quina manera això ens pot afectar o no. Clar, no sabem al final què és el que passarà. Anirà en paral·lel, per tant. Llavors, per exemple, el cas d'Aldea, que jo li puc parlar, que nosaltres però estem fent anàlisi i crítica política, pues, clar, també estem a 3 anys vista, no sabem quin escenari hi haurà, no sabem aquest nou subjecte polític si al final pues, com s'articularà. Doncs clar, això se debatrà en el seu moment. Creiem que nosaltres ara pues, treballar pel municipi, pues, analitzar i criticar què és el que es fa i què es deixa de fer i portar propostes, però jo no li puc assegurar, però per almenys en el cas d'Aldea, si ens podrem presentar, si ens presentarem o no. Que el debat el tenim sobre la taula? Sí, que ho decidirem i que ho decidirem al seu moment. No, ho deia per la reflexió de dir, arribar a la Generalitat és important, però poder la construcció comença pels municipis també, no? Pels òrgans de decisió més propers als ciutadans, que són els ajuntaments. I clar, d'aquí la reflexió. Vostès també parlen de que s'ha de construir una nova idea de país on tothom es senti còmode. Com és possible això? Quan tenim una disparitat i un ventall molt ampli de diferents maneres d'entendre el que està passant en l'actualitat política avui en dia. Pues, s'ha de conscienciar la gent que l'important, el primer, és la gent. El dret a decidir està bé, tots diem que sí, però s'ha de decidir només si volen independència o no, perquè si volen independència i els que manen són els mateixos, no serveix de res. Tenim que decidir sobre la sanitat, sobre infraestructures, sobre tot. I s'ha de conscienciar que el debat no és independència sí, independència no. És que la gent estigui millor. I amb el dret a decidir la postura de Podem? A veure, la postura de Podem, nosaltres sempre ho hem dit molt clar. Nosaltres, dret a decidir, una consulta com a Escòcia, però nosaltres fem campanya pel no. Perquè nosaltres no volem que Catalunya se'n vagi a Espanya. Podem és un projecte que és estatal i nosaltres no volem la independència. I aquí les paraules del president referèndum o referèndum es podrien sumar amb aquesta idea de consultar a la ciutadania de què volen decidir, si sí o no? Home, depèn de com estigui articulat el referèndum i la lletra petita. Això s'haurà de veure al seu moment. Nosaltres el que volem és un referèndum pactat en totes les garanties legals. I si surt un resultat com un altre, pues, que s'accepti aquell resultat. Però, és a dir, acordat amb l'Estat, per tant. Sí, clar. I ha de ser un resultat majoritari, no pot ser, si és 50-50,
no pots dividir la societat a mitges. Ha de ser que un sigui molt clar que guanyi. Com ho analiseu els resultats a nivell municipal? Per exemple, Ada Colau a Barcelona i Manuela Carmen a Madrid. Això també ha estat un canvi en el paradigma polític actual, que amb dos capitals, els més importants de l'estat espanyol, que hagin aconseguit aquestes alcaldies. Amb uns mesos després d'aconseguir el poder, quina lectura es fa des de la formació? Amb esperança o amb dir, home, potser ho hem de fer d'una altra manera? Home, primer de tot, sí, en esperança. Ha sigut un canvi, pues, no diria radical, però un canvi bastant profund. El que sí és que, clar, quan arribes, pues, te trobes una realitat de que han fet una sèrie de polítiques, han fet una sèrie de coses, per exemple, a Madrid, pues, el tema de la contractació de la recollida d'escombraries, va ser un contracte blindat, que no es podia tocar, i el servei era el que era, i així pues, en algunes coses, no? La voluntat és bona perquè nosaltres portem propostes pues, molt bones, el que passa és que, clar, les portaríem endavant, però igual potser no podem, perquè o bé no tenim una majoria absoluta, que és el que li passa a l'Ada Colau, que només ne té 11, més el 4 que el Partit Socialista, i on és clar, li bloquegen el resto, o per exemple la Manuela Carmena a Madrid, pues, bueno, només té el suport del Partit Socialista, no? Però l'oposició diguéssim que no li bloqueja tot el que porten. Però bueno, la qüestió és estar a les institucions i intentar canviar i canviar amb el model polític que s'ha portat fins ara, perquè s'ha demostrat que en molts casos pues, és nefast. Bé, han estat dos casos clars de que sí, es pot, no? Era una mica l'eslògan arribar a ocupar el poder per a canviar les coses, i és el que s'està aconseguint des de, o almenys intentant aconseguir des de dues de les capitals més importants de l'estat espanyol. Però des dels municipis petits i des de les Terres de l'Ebre, ara en parlàvem, d'aquí a les properes eleccions ja veurem, però a nivell d'organització vostra, us aneu extenent per les Terres de l'Ebre, per exemple, a poc a poc? Ha costat? Està costant? Està costant una miqueta, però sí, ens estem estenent. Van començar tres cercles, ara som set. Dos més estan previst que s'obrin d'aquí a res. Estem l'Aldea, Sant Carles, Amposta, Tortosa, Deltebre, Alcanar, properament l'Ampolla, i quin era l'altre? Roquetes. Roquetes, també. Molt bé. Llavors, poquet a poquet anem fent. Si qualsevol vol obrir un cercle, l'únic que ha de fer és contactar amb un altre cercle que ja sigui properament i nosaltres l'ajudarem en tot el que puguem. Perquè la idea és anar teixint, no? El territori, sí, clar, a poc a poc. És anar teixint i voler també treballar pues, pel territori, no? pel municipi. Clar, nosaltres, els Podems municipals, no, se composen de la següent manera: de la Secretaria General, del Consell Ciutadà Municipal, si en té, perquè això va en consonància amb els escrits que té, l'Assemblea General i el Cercle. No? Llavors, tots aquests quatre elements, o tres, pues això forma el que és el Podem Municipal. Cada Podem Municipal és independent per elegir la seva estructura política i estratègica municipal, sempre i quan no entri en contradicció, clar, entre els estatuts de Podem i tots els reglaments que s'han aprovat pues, a posterior. No? I després, a nivell de territori, que és molt important, perquè això també considerem que és important, el que fem és que quan hem de decidir o hem de parlar de territori, ens reunim tots els cercles i, bueno, i sobre la taula pues, posem pues, el que fem als municipis, pues, iniciatives, debats, si hem participat en algun acte, i llavors pues, ho parlem entre tots i ho decidim entre tots. Costa extendre més cercles perquè la ciutadania està desencantada en la política? Ho dic perquè Podem va veure la transformació radical de passar de les reivindicacions a peu de carrer, on va agafar molta força i de fet va néixer de les bases ciutadanes i de les seves reclamacions a convertir-se en un partit polític, que era una eina imprescindible per a poder arribar a les institucions. Està costant que la ciutadania entri en política, encara que sigui des del carrer, amb les revolucions populars? La gent està molt desencantada. Llavors, convèncer la gent que no es quedi a la poltrona de casa mirant la tele costa. Però poquet a poquet es va fent, perquè la gent va conscienciant que si no es mou no es farà res. Tu no pots canviar les coses des de només anar a votar una vegada cada 4 anys. Has de fer alguna cosa, encara que sigui molt poquet, encara que sigui convèncer del costat perquè voti el teu partit. Costa una miqueta, però es va fent. Nosaltres vam començar, ara feien temps, que érem poquets al cercle i cada vegada hi som més. L'última reunió van ser 13 persones.
Sí, bé, les Terres de l'Ebre estan demostrant que les reivindicacions ciutadanes estan aconseguint coses. Plataforma en defensa de l'Ebre, trens dignes, per citar alguns dels darrers casos. Aprofitar aquesta voluntat de la ciutadania de reivindicar-se i per ocupar un espai polític. Seria una mica la filosofia que ara voleu traslladar en aquesta extensió dels cercles. Quico, Marina, permeteu-me abans d'acabar parlar també de Podem a nivell general, perquè ha saltat als mitjans de comunicació i ja sabem que l'actualitat també passa per a nivell intern la formació de Podem entre la pugna actual entre Pablo Iglesias i Íñigo Errejón. Des de la perifèria, en el bon sentit de la paraula, des de la distància, encara que Íñigo Errejón les Terres de l'Ebre les coneix bé, ho sabem que les coneix bé, però des d'aquesta distància, com es veu aquesta situació ara mateix entre un perfil més reaccionari i un altre més conservador, entre els valors de defensa de la lluita al carrer i una altra visió més conciliadora? Es pot arribar a l'entesa? Mira, jo personalment crec que això de pablistes i rejonistes, jo, vaig al meu punt de vista, no ho veig. El que sí que puc dir, perquè conec a molts de companys, és que tots tenim les nostres visions polítiques, les nostres opinions, i jo crec que això és enriquidor, que hi hagi debat i que hi hagi diferents punts de vista. Jo crec que no hauria de ser una cosa alarmista que dins d'una mateixa organització hi hagués debats i que cadascú tingués un punt de vista, una manera de fer les coses i que es debatés i que s'arribés a un acord. L'únic que fan ells és fer-ho més públic, però tots els partits, com hem vist, tenen les seves baralles internes. I això no són baralles, són punts de vista diferents, que ho fan a través de Twitter o a través de les xarxes, potser, però no són baralles, es complementen una altra. Però estem acostumats als partits polítics a complir disciplines internes molt severes, molt rectes. Això podria canviar també en una nova manera d'entendre la política a partir d'ara? Una de les coses que ha ficat Podem és la transparència. Llavors, clar, nosaltres, quan se debat i tot això, és més públic, no? I ho fem perquè volem que la gent participi i la gent s'entere com funcionem. És el que he dit abans, que nosaltres fugim de tots aquests pactes i totes aquestes coses que es fan a un despatx tancat. Però això potser ha xocat una mica, perquè com estem acostumats d'una cultura que tot se fa tot d'amagat i ja t'ho presenten d'una manera i tal, doncs nosaltres a fer-ho al revés potser ha tingut una mica d'impacte, però jo crec que el debat és sa i és necessari. La última, a nivell de la Generalitat de Catalunya, al Parlament, pot haver una entesa en un futur proper o no tan proper entre Catalunya Sí que es Pot i Junts pel Sí, per exemple, i la CUP? Doncs jo crec que Junts pel Sí hauria de deixar de ser Junts pel Sí, perquè hi hagués una entesa, potser en algunes cosetes puntuals, potser sí, però la política general que porten, econòmica, social, jo crec que no. Ara, també li dic que és la meva opinió, també això també se debat on se té que debatre, que és el Parlament de Catalunya, i allà tenim els nostres companys de la candidatura Catalunya Sí que es Pot, però veig que hi ha moltes diferències. Jo crec que és molt difícil que faci això, molt difícil, perquè són maneres de veure la política totalment diferent i maneres de fer política diferents. Un és molt de dretes i un altre és molt d'esquerra, o sigui que no... Sí, però avui en dia, i seguint l'actualitat, ja un es perd, ja no sap qui... Salvo moltes excepcions, molt puntuals, ja no se sap on estan les esquerres, on estan les dretes, perquè si no l'actualitat a nivell de l'estat espanyol, que ha passat darrerament, ja un es perd molt clarament. Jo és que crec que pensen més en ells mateixos i en la seva cadira i en tot, que si és d'esquerra o és de dretes. Ells tenen la cadira i fan el que faci falta per aguantar-la. Sí, sí, a vegades passa això i tant. Quico Lozano, Marina Chavarría, moltes gràcies. Les properes assemblees obertes? Sí. Recordem-ho i així fem també aquesta vocació de servei públic per a la gent que es vulgui atensar. Correcte. A Tortosa s'ha de fer-se ahir, però no van acabar i avui continuen. És al Centre Cívic de Ferreries a les 8 de la tarda. A la Ràpita és el dimecres, dia 16, i el divendres, dia 18, a les 6 de la tarda, al Maset. A Riba-roja ja es va fer-se este fi de setmana, a Amposta ja es va fer-se ahir, i a Deltebre es fa el divendres a les 6 de la tarda. El lloc s'anuncia pel bàndol municipal, i per la nostra part de l'aldea es farà el divendres per la tarda.
Molt bé. I les que s'han fet, teniu alguna valoració de com ha anat? Bé. No, encara no, perquè com he comentat abans, té diverses fases i la primera fase s'acaba este divendres. Llavors la segona fase era este cap de setmana on hi haurà dues reunions a nivell de província de Tarragona, una al Camp de Tarragona i l'altra a Terres de l'Ebre. Llavors allí ens centrarem tots els cercles i ficarem en comú què és el que s'ha fet a cada reunió. Molt bé, doncs, com dèiem, Quico, Marina, moltes gràcies. Endavant, Podem, aquest projecte que esperem que també atregui els ciutadans que se sentin atrets i que participen. L'important és que hi hagi, evidentment, com més veus plurals en la nostra política, doncs benvingudes seran. Gràcies i fins la propera. Pues moltíssimes gràcies. Nosaltres continuem a l'Ebre al dia, de seguida obrim nous continguts i ve Jaume Borja per repassar l'actualitat aquí en aquesta casa, Canal Terres de l'Ebre, però abans passem pel que hem pescat a la xarxa.